queremos que se cumplan las leyes y que se cumplan las normas. Nos parece una vergüenza que se den privilegios a unas personas que alardean de ir contra la justicia, de ir contra la convivencia. Seguir con el separatismo gobernando, seguir con un tripartito que tenga Esquerra Republicana, los amigos de Otegi y el Partido Socialista. ¿Podemos continuar más tiempo así o podemos abrir el paso a este gobierno constitucionalista? Nunca pensé que tendría que pedir permiso o ayuda al resto de España para poder seguir siendo catalana. De repente vi muchas miradas, digo, es que no soy yo sola, es que somos muchos más, ¿no? Dos quarts i un minut de 9 del dematí i avui els hi vull explicar que per mi és una entrevista una mica diferent a les que he fet els altres dies, perquè avui parlo amb una companya de professió, parlo amb una periodista i a més amb una persona amb la que jo havia treballat fa uns anys. Ella és l'Anna Grau, bon dia. Bon dia, Gemma Nierga. Benvinguda. I és la primera vegada que fas una campanya electoral i que estàs de candidata. Sí, perquè home, jo me n'havia menjat unes quantes en l'argot periodístic com a periodista. O sigui, n'havia seguit moltes, autobusos electorals, avions electorals, només ens faltaven canoes electorals. Però sí, és la primera vegada que estic en aquest costat de la barrera i, vaja, és interessant. I com es viu? Com és l'experiència en aquest costat? Doncs jo al principi, em deixaràs que t'ho digui en castellà, que és más castizo, jo al principi ho resumia dient ya se me va pasando el susto, ya le voy cogiendo el gusto. Però mira, una cosa que m'està... que això és una campanya, diguem-ne, en horari infantil, per començar. És una campanya molt telemàtica i, més en el nostre cas, no fem mítings, cosa que jo agraeixo molt, perquè sempre he pensat que els mítings hi ha un rotllo. Penso que a la gent no li interessen. Penso que espero que el que s'ha començat a fer per la Covid acabi transformant una mica el llenguatge electoral i que la gent tingui una sensació més de proximitat. I una cosa que m'està agradant molt és que, clar, estem fent moltes reunions i reunionetes amb gent, diguem-ne, amb col·lectius. Avui et reuneixes amb l'Associació de Defensors dels Malalts de l'Epoc, demà amb el gremi d'empresaris del cinema. I clar, tu que estaves acostumat a anar com a periodista, bueno, vostè, i la gent et transmetia protestes, denúncies, ara la gent et demana ajuda. Diu, mira, escolta, és que a mi em passa això, és que jo tinc aquest problema, és que ho he anat a comentar a l'administració tal i no me n'he sortit. I realment, quan veus que la gent t'explica coses que tu ni t'imaginaves, problemes dels que no eres conscient, perquè a vegades penso que el periodisme, i això seria una autocrítica comuna, prestem molta atenció al que té més impacte, al que fa més escarafalls, però potser no sempre és el més important. Ens oblidem d'alguns col·lectius. Sí, i del dia a dia, perquè els polítics, en realitat, encara que no ho sembli, no som Déu. Hi ha moltes coses que no podem arreglar, però en canvi ja sí que, jo ara que ho estic veient, veig moltes coses que amb una mica de carinyo, de bona voluntat, realment poden marcar molt la diferència amb la gent. I, ostres, aquesta part fa molta il·lusió. Anna, passaré al vostè, perquè em serà molt més fàcil poder realitzar-ho. Jo no t'ho prometo, No, no cal. Però vostè, Anna Grau, es va afiliar a Ciutadans l'11 de novembre de 2019. Era un dia després que Albert Rivera tingués un pèssim resultat electoral. Per què? Per què va fer el pas d'afiliar-se a Ciutadans al pitjor moment? Bé, home, a veure, potser per això. Potser per això, no? Perquè, a veure, com a periodista... A veure, jo feia temps... Jo sempre dic, jo, per desgràcia, en aquest país es dona una contradicció, que és que tot està molt polititzat, tot està immensament polititzat. A mi van intentar polititzar fins i tot relacions personals. Si tu has estat nòvia d'aquest, has estat nòvia de l'altre. I, en canvi, la política té molt mala imatge. És curiós. Tot és política, però tot és mala política, no? I llavors, home, sobretot si ets periodista, diguem-ne, et crea com un remusguis, com un riurau. Els periodistes, òbviament, tenim idees, cosa que no sempre vol dir tenir ideologia, però bé, sempre et sembla que hagis de demostrar com un plus de no, bé, jo, però escolti, però cuidado, que no sé què, no? Llavors, home, jo és veritat que portava bastant de temps orbitant a prop de l'òrbita de Ciutadans, amb més o menys proximitat. No és el primer cop que havíem parlat de la possibilitat, però jo sempre, ui, no. També és veritat que abans hi havia raons personals de pes que ho impedien, però en aquest cas... Quines raons personals de pes? Doncs home, per començar, jo ara tinc una filla que té 15 anys i abans no tenia 15 anys. Fa uns anys no tenia 15 anys, tenia significativament menys anys i jo, per això que faig ara, de venir a traslladar el centre de gravetat de la meva vida a Barcelona deixant una filla a Madrid, doncs això ara m'ho puc permetre, llavors no hauria estat possible. Però el cas és que jo, mira,
a la vida tot oscil·la entre la por i els desitjos, la por i les enrabiades, la por i els impulsos, no? Jo la nit del 10 de desembre, jo era a Madrid, de novembre, perdó, del 2019, veig a la Inés Arrimadas anant a votar, embarassada, i bueno, no cal que us expliqui doncs, els piropos, no? que li deien. Llavors em va impressionar molt perquè, home, en gros, o sigui, la meva experiència és més petita, vaig empatitzar, perquè a mi m'han dit moltes coses molt lletges, no? O sigui, m'han fet un autèntic bullying en llocs i realment em va semblar molt lleig. I alguna cosa va fer clic. I no sé, potser si l'any demà, en comptes de tenir el resultat que tu esmentaves, haguessin tret un gran resultat, no sé, m'hauria fet vergonya que algú pensés que feies la pilota o que t'apuntaves, perquè en política ningú diria, oi? Però hi ha molta gent que quan les coses pinten bé, bueno, els pilotes afluïen en manada, no? I en canvi, per vostè va ser com un motiu més el mal resultat, sí, per dir, doncs ara va ser com un acte de malaqueria, no? Ja. També és veritat que no li vaig dir a ningú, em vaig apuntar i pagava la quota i tal. Tant és així que quan em venen a proposar entrar a la llista, me'n recordo que va ser molt divertit, perquè la persona que m'ho proposava em deia, Anna, jo sé que tu segurament, sent com ets, tu voldràs anar com independent, però mira, jo t'explico avantatges. Dic, no t'hi cansis, dic, estic pagant la quota, és el dia tal. I es va quedar així, diu, ah, vale. I Anna, quan el Carlos Carrizosa li proposa, no sé si va ser ell, va ser la persona que li va proposar anar de número 2 a la llista? Va ser el propi Carrizosa? Home, a veure, tu saps com funciona això? Vull dir, el Carlos Carrizosa no et truca directament perquè s'arrisqui que li donis carrasses. Val, doncs sempre envien un matchmaker pel camí. Doncs no? El matchmaker, quan li proposa anar de segona darrere el Carrizosa, li sorprèn? S'ho ha de rumiar molt? Perquè, clar, una cosa és afiliar-se a Ciutadans, home, i l'altra entrar... M'ho vaig rumiar, sí. Perquè sobretot, en aquest cas, a mi m'implicava donar un tomb professional. Dius, a veure, clar, per exemple, la gent diu, ja estic farta que em preguntin, i t'agraeixo molt, Gemma, que tu no m'ho hagis preguntat. I això de deixar el periodisme per la política, no, a veure, jo penso que un periodista és un periodista. Sí, un periodista en un moment donat, òbviament, a veure, jo no puc pretendre fer determinades expressions del periodisme, doncs, perquè són incompatibles amb la meva nova. I a més penso que això s'ha de fer de bona fe. O sigui, a mi m'agradaria que els periodistes que prenen opció política l'aprenguessin d'una manera explícita sempre, que no hi haguessin aquelles, però vaja, no he vingut aquí a donar lliçons a ningú. El cas és que, clar, tu penses, en el meu cas suposava més, després de molts anys vivint a Madrid, tornar a viure aquí, a refer la teva vida aquí, però realment havia arribat... Jo penso que es van alinear els astres, o sigui, jo havia tingut uns quants disgustos importants, decepcions en la vida professional. Jo penso que el periodisme no passa una bona època, Gemma, penso que n'hem vist de millors, penso que tant a Catalunya com fins i tot ja a la resta d'Espanya, doncs, cada vegada amb una polarització política tan forta, combinada amb una precarització dels mitjans tan bestial, ens posa els periodistes en una situació molt vulnerable. Ara mateix els periodistes són col·lectiu vulnerable, ho dic en primera persona, i jo vaig arribar a espantar-me de dir, jo em sembla que aquí o et mulles políticament o aviat no es podrà fer de periodista en aquest país. Potser una visió una mica apocalíptica, però vaja, jo... Però ho diu perquè hi ha molts periodistes que han decidit mullar-se políticament també, és a dir, donar el pas polític i no necessàriament entrant a una llista? És a dir, estem ressaltant molt Anna Grau, que vostè ha entrat a la llista de Ciutadans. Creu que també hi ha un munt de periodistes que s'han significat políticament i segueixen exercint el periodisme? A veure, jo quan vaig començar, quan vàrem començar, perquè de fet... Tu i jo som de la mateixa anyada. Jo recordo que, a veure, pretendre que un periodista no és una persona normal, que no té simpaties, que no té preferències ideològiques, més o menys definides, perquè també sol passar que el periodista, com que ve els polítics de prop, també en sol tenir una visió una mica més escèptica, deixem-ho així. Però jo me'n recordo que vaig començar, era de mal gust que un periodista evidenciés massa clarament, si se li veiés massa el llautó. Si tu ets un periodista, si sobretot se't coneixia alguna carència ideològica, havies de fer un marcat esforç d'objectivitat i havies de demostrar cada dia que una cosa eren les teves idees, una altra cosa era la teva feina periodística. D'un temps, aquesta part, la independència periodística ha arribat a ser increïble. O sigui, quan un periodista simplement no és de cap partit, simplement tots els altres partits donen per fet que és d'algun altre partit. O sigui, també és veritat que jo penso que molts periodistes es veuen obligats, o si no obligats, enèrgicament inclinats,
si no significar-se políticament, com a mínim a acotar el cap davant de determinades significacions. I penso que això té a veure amb el que dèiem. O sigui, simplement avui a un periodista li és molt difícil fer la feina en pau sense significar-se políticament, i no diguem si gosa tenir, no hi ha significació, crítiques a determinats mainstreams, no? A determinats discursos dominants. Llavors, bueno, ho pot passar molt malament i ser objecte de pressions molt bèsties, que jo en aquest cas, a l'últim episodi que vaig viure jo, però no només jo, també altres companys, m'hi van decidir, mira, i perdó per l'expressió, és a dir, a la merda. Em tiro de cap, dir, és evident que no hi ha manera de... Jo ara estic convençuda que jo, per lluitar per la meva llibertat com a periodista i la d'altres companys, ho puc fer més des de dins de la política que des de fora. Anna Grau, recordem que vostè és la número 2 de Ciutadans, recordem que estem en una entrevista electoral i també voldria parlar una mica, doncs, de la campanya. Per què un votant que sigui contrari a la independència ha de votar Carrizosa i no Salvador Illa, que té molts més números de guanyar aquestes eleccions o de tenir un resultat millor que Ciutadans? Bueno, per què? Jo de números no, jo sóc de lletres. No, no es fia de les enquestes? No me n'he fiat mai, de fet, a veure... Vaja, les enquestes de Ciutadans, un vot amunt, un vot avall, un escó amunt avall, donen molt mal resultat per Ciutadans. Bueno, respecte al 2017, dic. Bueno, ja ho veurem, ja ho veurem. L'únic que et puc avançar del que jo he preguntat de les nostres enquestes internes, i a mi això sí que em sembla de rellevant, és que ara mateix pot venir d'un escó, que hi hagi una majoria no independentista al Parlament de Catalunya. Pot venir d'un escó que balla ara mateix entre nosaltres, almenys ahir, l'última vegada que vaig preguntar, entre nosaltres i la CUP. Ens enfrontem a una abstenció que pot ser galopant, cosa que altera totalment el mapa electoral. Quina abstenció preveu? Bueno, jo no prevec, a veure... No. Però vull dir, les dades que vostès, Ciutadans, tenen... Mira, no te les diré, no te les diré, però perquè, primera, perquè no me les crec, i segona, perquè jo estic totalment en contra... A veure, jo estic en contra no de la demoscòpia, però sí de l'ús polític que se'n fa de la demoscòpia. Ara, sí que em sembla alarmant que estiguem parlant d'índex d'abstenció, perquè en aquest cas jo penso que és una abstenció associada no a la mera indecisió, penso que va associada a coses més gruixudes, més desil·lusió, desconfiança, desconfiança en la política, por del que han fet els polítics, por del que han fet les administracions. És una, penso que si hi ha molta abstenció, en aquest cas serà un vot de protesta. No? Llavors dius, home, davant de tot això pot passar qualsevol cosa, però jo diria, és clar, a veure, si a sobre de tenir molta abstenció, la gent vota, diguem-ne, no el que vol votar, no el que creu que ha de ser, sinó el que calcula... El vot útil. El vot possibilista. Bé, el vot útil, el vot útil. Útil per què? Perquè dius, a veure, jo no tinc tan clar, vull dir, a veure, jo no he vingut aquí a criticar cap candidat ni cap opció política, però jo no, diguem-ne, jo no dono per bona cap enquesta, jo no dono per bona... Jo penso que el 14F tot és possible. Ara, sí que crec... A veure, jo, per exemple, jo m'he ficat a la llista de Ciutadans perquè crec en el projecte de Ciutadans. Jo crec que tothom voti el que creu que ha de ser i no intenti fer política ficció, perquè a vegades el pitjor que et pot passar del vot útil és que tu facis un vot tapant-te el nas, o sigui, no hi ha mascareta, que vagis a votar amb mascareta i a més tapant-te el nas en el vot útil i que sobre el vot acabi sent inútil. Dius, sí, això és el que va passar a Ciutadans l'any 2017, no? Home, sí i no, depèn de com ho vegis. Òbviament, Ciutadans no, és va guanyar, Ciutadans va guanyar les eleccions, sí. I no va servir de res. Home, no va servir de res. A veure, no va formar govern, això és evident. O sigui, no va servir en el sentit del que per mi és una prioritat, ho era llavors, i ho és ara. Jo penso que a Catalunya és molt important que hi hagi una alternança política. Jo penso que en tots els territoris d'Espanya, inclòs Andalusia, hi ha hagut una alternança política. Aquí estan governant amb més o menys matisos, o sigui, amb quarta meitat d'això, estan governant els mateixos des que hi ha democràcia, cosa que dius, no és mai bona. O sigui, ha de córrer l'aire, s'han de canviar les catifes. Anna, i recuperant aquest argument, em deia, estem a un escó, m'ha dit, d'aquesta majoria no independentista. Això és l'única enquesta que m'interessa a mi, és aquesta. Val. En aquesta majoria no independentista, aquí hi posa tots els grups contraris a la independència, entenc que també inclou Vox. A veure, lo de contraris a la independència, jo preferiria dir-ne
A veure, el mapa, anem a un mapa polític molt fragmentat. Hi han molts matisos. A veure, què és ser contrari a la independència? Per exemple, jo no sóc contrari a la independència, sóc contrària a l'independentisme institucional autoritari. O sigui, que la gent manifesti doncs, unes idees per la via de la imposició i de la enginyeria social. Bueno, però en un referèndum vostè què votaria? No, sí? Jo votaria que no. Per tant, és contrari a la independència. Sí, però sóc... Votaria no a la independència. Bueno, però a veure, una cosa és que tu votis que no, una cosa i una altra cosa és que la vulguis exterminar, que la vulguis acabar amb ella, no? M'agradaria parlar de Vox, la relació de Ciutadans amb Vox, perquè Carrizosa va dir en una entrevista que per fer fora els independentistes pactaria amb el diable. Amb el diable. Va dir, entenc que Ciutadans governaria o acceptaria els vots de Vox en una eventual investidura. A veure, que jo sàpiga, espero que el diable no es presenti a aquestes eleccions. Dius, a veure, jo de Vox tinc una opinió molt personal, que la tinc de sempre, la puc compartir. Jo penso que Vox és un partit, diguem-ne, jo els he vist en acció a Madrid, a la Comunitat de Madrid, al Congrés dels Diputats. Em sembla un partit que no va de cara. Em sembla un partit, diguem-ne, ultradreta, extrema dreta. Home, fan manifestacions que poden entrar. Per exemple, Vox no és un partit constitucionalista en el sentit ple, perquè Vox proposa derogar l'estat de les autonomies. Això sol ja l'arreglaria amb els independentistes. O sigui, està més a prop d'ells que de nosaltres, en certa manera. O sigui, Vox a la Comunitat de Madrid va intentar que s'aprovés una petició d'il·legalitzar els partits independentistes. Jo els hi deien als de Vox, dic, però escolteu, que per aquesta regla 3 de Maus il·legalitzen a vosaltres, eh? Si no pots il·legalitzar la gent per les idees, les il·legalitzar pels seus actes, en tot cas, no? Vox jo penso que és un partit més friqui que d'ultradreta, penso que és més gran com un Podemos de dretes, i que té un... i que bé, que... el que ofereix és però no entenc això de friqui, és a dir, un partit que defineix alguns barris del país com a famers multiculturals, sí. Això ho diu el seu candidat, sí, parla sí. De famers, eh? Famers. Sí, sí, de famers. És una paraula, no sé, Anna Grau, això no posa en dubte el seu compromís contra la xenofòbia? Algú que diu famer multicultural. Jo penso que el Vox no té cap compromís contra la xenofòbia. Al contrari, penso... No, el de vostè, el de vostè. Home, el meu... És a dir... Jo no ho he dit jo, això, Gemma. No, però dic, quan vostè m'ha dit són més friquis que extrema dreta... Sí, perquè en realitat... Li pregunto, un partit que diu això, un partit que nega la violència de gènere, un partit que diu aquestes coses, vostè se sentiria còmode pactant un govern amb Vox? A veure, jo no he pactat cap govern amb Vox. Jo no tinc... De fet, a veure, no, però el seu candidat Carrizosa sí que va dir que nosaltres no tindríem cap problema. És més, Ciutadans està pactant i està governant en altres ciutats, havent arribat a un acord amb Vox. A veure, en altres... Vox dona suport des de fora, sí, a pactes de govern. I ahir Begoña Villacís, sí, deia, m'he assegut amb Javier Ortega Smith i me'n sento molt orgullosa. Sí, sí. No, a veure, et diré una cosa. Vull saber si vostè també pensa així o no. Aquí estem barrejant diverses coses. Per exemple, mira, jo fa poc en una entrevista a Madrid em preguntaven, vostè es reuniria amb un senyor de Vox? Vostè se sentaria com estem? Sí. Escolti, miri, dic jo, jo me sento en qualsevol partit que tingui representació parlamentària. Si puc triar, prefereixo que no hagin matat a ningú. Que, per exemple, també hi ha gent que s'enfada molt amb el de Bildu. A mi no m'agrada que Bildu estigui a les institucions, a mi no m'agrada l'Arnaldo Otegi, a mi no m'agrada el blanquejament de certes coses, però és veritat que Bildu, per H o per B, està a les institucions. I un cop t'ho has permet que estigui a les institucions, doncs has de jugar amb aquestes cartes. El mateix passa amb Vox. Per exemple, a mi em sembla que ara mateix l'única ultradreta en actiu amb espai institucional de poder, l'encarna el separatisme català, és la meva opinió. O sigui, jo penso que el separatisme català és ultradreta, jo penso que Junts és ultradreta, penso que el supremacisme... Penso que el discurs de Vox és bàsicament un engany, penso que és un engany, perquè, també es podria dir el mateix dels de Junts, perquè, per exemple, et fan un gran discurs i després pacten amb qui pacten. Vull dir, Vox va pactar fa no res al Congrés. O sigui, va pactar amb el PSOE el repartiment dels fons europeus sense cap mena de fiscalització. Això Vox, que se suposa que vença en català. Clar, davant d'això, també han ofert els vots en el Salvador Illa, diguem-ne, a canvi de res. En Salvador Illa tampoc ha dit en cap moment que no vols, perquè entre tu i jo, tonto seria. Vox va dir que primer que oferia els vots a Salvador Illa i va rectificar de seguida. Ma, ja ho veurem. Allò al cap de 24 hores ja ho va rectificar. Ja ho veurem què passa. Bé, per tant, perquè em quedi clar, Ciutadans sí que pactaria amb Vox una coalició de govern
Ciutadans, a veure, Ciutadans vol que hi hagi un partit constitucionalista, un govern constitucionalista. Llavors, òbviament un govern constitucionalista liderat per nosaltres, que som els que ens en refiem, perquè a l'hora de la veritat no et pots refiar de ningú més. Vull dir, si és liderat per Salvador Illa, no? No li donen suport? Doncs, pues, home, no ho decidiré jo. Ja t'adavanto. Però vostè és la segona de la llista, llavors. Jo donaria la meva opinió. I la seva opinió quina és? La meva opinió és que si... L'única garantia, o sigui, parlàvem de vot útil, si de debò vols que hi hagi un... Bé, no t'ho dic per tu, Gemma, sembla que l'estic demanant el vot amb ella, no és el cas, ella és l'entrevistadora. Si de debò vols que hi hagi un govern constitucionalista, voten Carrizosa. Tot l'altre pot passar qualsevol cosa, qualsevol cosa. Perquè les prioritats poden ser altres. Fins i tot les prioritats del PSOE, que és molt legítim, les prioritats del PSOE, les prioritats de Vox tampoc no són formar un govern constitucionalista a Catalunya, són unes altres. Les prioritats de Vox són rebentar el PP, ocupar un espai, estridència, populisme... Anna Grau, però em van quedant preguntes sense resposta. És a dir, jo ho faig també com puc, Gemma. No, però per això li torno a preguntar. És a dir, Ciutadans donaria suport a un govern constitucionalista liderat per Salvador Illa, liderat pel PSC? No és el que ens plantegem. Nosaltres ens plantegem liderar-lo nosaltres. Entre altres coses perquè no creiem que... A veure, nosaltres creiem que si Salvador Illa pot fer una altra cosa, farà una altra cosa. I, a veure, no farà una altra cosa vol dir el tripartit. Farà una altra cosa. Vostè sempre durant la campanya ho van dient, no? Van dient que... A veure, una opció... I avui sap que els partits... Una opció és el tripartit, una altra opció és, per exemple, un pacte de PSC, Comuns, o sigui, una cosa com la que està passant a Madrid. Sí. A Madrid el que veiem és una aliança del PSOE amb Unidas Podemos i llavors juguen amb l'aritmètica parlamentària quan s'han... I no s'estan, diguem-ne, de pactar els fons europeus amb Vox. Però, Anna, durant tota la campanya els partits sempre ens tenen acostumats a repetir consignes. Sí. I en el cas de Ciutadans... Aquesta campanya han repetit molt que el PSC farà un tripartit amb Esquerra i amb Comuns. Uh-huh. Sap que avui els partits independentistes ahir van signar un acord, sí, van signar-ho, de no cap d'ells... Un tinellet, no? Com un tinellet, però aquest cop... Un tinellet, exactament. El que es va fer el PP fa uns anys, ara s'ha fet el Partit Socialista. Cap pactarà amb el Partit Socialista. Això, d'alguna manera, ja aquest mantra de Ciutadans... Ja queda invalidant, no? Mer per a creer, vull dir, a veure, les coses com sigui. Encara creu que és possible? Mira, jo, si alguna cosa m'ha ensenyat, per desgràcia, jo dic que tinc 20 anys d'experiència política periodística, és per treure'm anys, són 30. En realitat, si alguna cosa m'ha quedat clar és que, bueno, que poca gent fa el que ha dit que faria. En aquest cas, Ciutadans, a veure, jo entre altres coses he fitxat per Ciutadans, perquè solen fer el que han dit que farien i en tot cas entre l'Uda més aviat es queden curts. Per exemple, tornant al que dèiem del 2017, pues, home, quan Inés Arrimadas guanya les eleccions i la guanya amb un resultat extraordinari, que per primera vegada que va servir com a mínim per demostrar que no és veritat que no existeix una majoria social a Catalunya que no vol la independència o que sobretot que no vol que el discurs independència sí, independència no, esberli la convivència i faci impossible viure en pau a Catalunya i atendre necessitats bàsiques de la gent, bé, en part no, aquella... O sigui, no es va poder ni intentar la investidura, no tant, fixa't què et diré, per l'oposició del món independentista, que en el fons era l'esperable, sinó perquè els eventuals possibles aliats d'aquella investidura, que haurien sigut el Partit Socialista o el Partit Popular, doncs no en van voler saber res, s'hi van posar de cul. El Partit Socialista va tenir un resultat sorprenentment baix en aquelles eleccions, que a mi em va decebre, perquè jo me'n recordo que ho estava veient com a periodista, si estava a una taula, i jo pensava, veus, ja està, mira, ara, ostres, no sumen. I jo penso que el PP, part del problema, o sigui, el problema que hi ha hagut quan Ciutadans ha intentat impulsar la unitat constitucionalista és que, bueno, tu ja saps el que passa quan el més petit de tots, bueno, hi ha gent que estava abans, hi ha gent que, pues, que té més fums, no? Que es pensa que té més pedigrí. Això també ho veiem en el món independentista, o sigui, hi ha gent, pues, que, clar, que porta 30 anys i que té no sé què, i veu el que acaba d'arribar i diu, on va aquest pollós, i jo que aquí estic, que aquest és el meu territori. Això ho diu per Junts, de la manera que miren a Esquerra? En part. Però llavors dius, ara, jo penso que si Ciutadans, a veure, si alguna cosa li ha passat és que una i altra vegada ha rebut per culpa d'això. O sigui, jo penso que el gran error que ha comès Ciutadans, tant la política catalana com espanyola, ha estat confiar.
confiar que la unitat constitucionalista era possible, que PSOE i PP avantposarien això a altres interessos, i una i altra vegada no. I el gran error no és també haver marxat de Catalunya després d'obtenir uns resultats extraordinaris? Marxar... Se'n va anar Albert Rivera, se'n va anar Inés Arrimadas... Bueno, però, escolta, no pot haver aquesta sensació de que els líders estan aquí, creixen, guanyen i se'n van a Madrid? Home, a veure, jo penso que la política catalana es fa a tot arreu. O sigui, Ciutadans, i ara que m'entenguin els pares fundadors i no se m'emprenyin ningú, Ciutadans ja no és la colla de replegats de l'any 2006, que fan un manifest, s'enfilen amb una caixa, amb un cartró i tal, i és una cosa heroica, allò, en un racó de la galàxia, Obi-Wan, en necessitem. Ara, Ciutadans és un partit que governa, bueno, que cogoverna a tres comunitats autònomes, que té la vicealcaldia de l'Ajuntament de Madrid, que ha arribat a tenir un gruix important de diputats al Congrés, ara en té menys, però tot i així, per l'aritmètica parlamentària, potser aquests 10 són més importants que els 47 d'abans, amb els quals, òbviament, tampoc es va aconseguir gran cosa. Llavors, home, escolta, això és un projecte més ampli. En Gabriel Rufián no deixa ser independentista perquè se'n vagi al Congrés dels Diputats. Llavors, la Inés Arrimadas no se n'ha anat enlloc. La Inés Arrimadas és l'única líder nacional que té Catalunya com a prioritat absoluta. No ho pot dir ningú més, això. Jo per això estic en aquest partit, perquè sé que es poden fer altres sacrificis, renúncies, que se n'han fet i molts, però la situació dels catalans constitucionalistes, els catalans que volem viure en pau a Catalunya i a Espanya, no és negociable per Ciutadans. Val. Un dels lemes de Ciutadans és la Catalunya de l'abrazo. Quan puguem tornar a fer-nos abraçades, vostè s'abraçaria amb Oriol Junqueras? Oh, jo sóc molt, molt, molt abraçadora, jo m'abraço amb tothom. Es van dir que Junquerisme és amor, suposo que no hi hauria... Amb Carles Puigdemont hauria... també? Amb Carles Puigdemont jo també? Jo li puc donar... A veure, hi ha gent que m'estimaria més donar-li la mà o la poteta o fer-li així de lluny, però, a veure, jo, des del moment que he entrat en política, a veure, jo hi ha gent que... Jo abans t'he dit, per exemple, a mi no m'agrada l'Arnaldo Otegi. Jo me'n recordo fins i tot una vegada, sempre explico, que com a periodista me'l vaig trobar en un poblet del País Basc, que va haver un moment que, no sé, semblava que tothom s'havia enamorat de l'Arnaldo Otegi, l'Arnaldo Otegi era com, no sé, era com el Brad Pitt de la política, i acabaven de matar un regidor, acabaven de matar un regidor en aquell poble, i van venir la gent i tal, i de cop ve l'Arnaldo amb el seu seguici, i allà, doncs, a mi, el que a mi em va semblar era que es feia el guai, no? I jo, mira, no me'n vaig saber estar gent, i li vaig dir, has anat a donar-li el condol a la viuda, que es va fer un silenci fonamental. Per exemple, ara, probablement, m'ho pensaria dos cops abans de dir una cosa d'aquestes, perquè ja no ets Anna Grau periodista, ets Anna Grau diputada en grau de tentativa. I ara Junqueras què li diria? No, home, jo... Junqueras què li diria? Jo, si ara pogués estar asseguda amb ell. Jo a Junqueras li diria, a veure, Oriol, tots sabem que tot això, que tota la història del procés, el que buscava era que d'alguna manera Esquerra heretés del món neocon, que podríem dir, perquè tot això de Junts, PDeCAT, Junts per no sé què, PN... són com neocons, neoconvergents, o sigui, són neoconvergents buscant feina, són gent damnificada als llits del Puigdemont. Llavors, aquí hi ha hagut una anomalia històrica, que és que quan en Pujol, diguem-ne, mor políticament, tot el que queda és inviable, i en un país normal això hauria anat rotant cap a Esquerra Republicana, i probablement Esquerra Republicana no hauria necessitat liar la Caliat per heretar l'hegemonia del catalanisme, però com que no n'han sabut més, han hagut de gairebé muntar una bomba nuclear política, i jo li diria, Oriol, baixa el suflé, aterrissa, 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 i recuperem la convivència, perquè això que plantegeu simplement no pot ser, i ho sabeu. Anna Grau, ho deixem aquí, és la número 2 de Ciutadans, avui ens ha acompanyat a la nostra entrevista electoral, l'última entrevista electoral, sí, sí, ja que fem, perquè clar, Ciutadans va guanyar les eleccions del 2017, i per això avui l'Anna Grau estava aquí amb 30 minuts d'entrevista. Anna, gràcies. A vosaltres. I molta sort diumenge. Molt, i m'alegro molt de veure't, Gemma. Igualment. Una altra vegada, eh? Vinga.